La Hatice prepara un altre dels plats pels entrants, una amanida de cogombre i iogurt, el jadjik, que també trobem a Grècia i altres països propers. Fa servir iogurt de tipus grec. Ha fet uns forats als potets i els ha posat cap per avall tot un dia perquè deixen anar el sèrum. Aquest és un truc casolà per aconseguir un iogurt més cremós, que és el que es fa servir sovint a les cuines on aquest és un producte habitual. Un cop pelats els cogombres, la Hatice els fa a trossos molt petits i ho barreja amb all trinxat, el iogurt i pebre negre. Per acabar el plat, hi posa un bon raig d'oli d'oliva i menta.